Un any més, la festa dels Amics d'Adam, el Sud també existeix, ha estat un èxit. Arriben ja a la seva 15a edició, començant la diada amb una botifarrada popular a Cal Raga per estimular el cos i més en estos dies de fred. I on no va faltar una demostració més del gran campió que tenim a Ulldecona, que és Adam Raga. Més tard, 130 comensals es van reunir per a que Adam pogués donar les gràcies a marques, sponsors i amics en un immillorable ambient. Bueno, un any més, aquest any és la 15a edició de la Festa del Sur i està molt bé, no?, perquè quan penses que això va començar fa 15 anys, pues hem de descompte que els anys van passant i que, bueno, que està molt bé, no?, i esperem pues poder-ne fer moltes més. Com veieu, pues hi ha molta gent, està molt bé, estic tot envoltat de tots els meus amics del món del motor i de fora del món del motor i, bueno, pues molt content d'estar aquí, suposo que passarem un bon dia. Ara anirem a Regional de Garrell a fer una mica de sones en tots els aficionats i esperem que la gent disfruti moltíssim.